Benvinguts al cicle de converses online del Consorci de Salut i Social de Catalunya, 21 minuts amb, sobre innovació, salut i medicaments. Avui ens acompanya la doctora Olga Pané. Bueno. Bona tarda, Olga. Hola, bona tarda a tots. Bona tarda a tota l'audiència. Olga, és un plaer tenir-te avui aquí i poder conversar amb tu sobre... Volem parlar de models de gestió assistencials, de models novedosos, de tots els reptes que tenim ara. Per presentar-te ràpidament, la doctora Olga Pané és metge, és especialista en Medicina del Treball, màster en Gestió de Serveis de Salut per la Universitat de Barcelona i diplomada en Gestió Hospitalària per ESADE. I, com diu ella, també està diplomada en algo molt important, que és tenir un fill i dos nets, que això... Bé, dona. Al revés, dos fills i un nen. Ai, dos fills i un nen. Perdona, perdona. Sí. Doncs això. I, bueno, durant molts anys l'Olga ha treballat en gestió sanitària, tant des de primària com hospitalària. Actualment és la gerent del Parc Salut Mar. I a banda del seu currículum, permetem que jo afegeixi, Olga, que ets una persona, l'Olga és una persona molt assertiva, molt compromesa. Jo sempre l'he tingut en el top 10 de gent innovadora i, sobretot, no conformista amb l'anar fent. I, per tant, per un plaer poder conversar amb tu. I per començar, escolta'm, principals reptes al que hem de fer front aquí en el sistema sanitari, si els haguessis de resumir, quins serien? Bueno, pues no sé, en resumiria, pues, entre altres. El primer, el repte immediat, que és el tema del Covid. Jo crec que això, pues, és una cosa que o resolem o condicionarà molt les nostres vides i el nostre sistema. I, per tant, bueno, estem en un moment difícil, però esperançador. Han arribat vacunes. Es tracta de que mirem de fer el possible perquè aquestes vacunes es puguin distribuir i administrar el més ràpidament possible. I mentrestant, doncs ja ho sabem, les mesures higièniques que ens han repetit 50 vegades perquè ja sabem que encara que posem vacunes encara trigarem a tenir a la població amb capacitat d'immunitat suficient. No? Dit això, jo crec que hi ha dos reptes importants, podríem dir-ne molts, no? Però des del meu punt de vista dos, un a mig plaç i un amb la mirada més llarga, no? De mig plaç, home, jo crec que, evidentment, la sostenibilitat del sistema, la sostenibilitat d'un model públic competitiu i que sigui d'interès pels ciutadans. Jo crec que jo veig un perill actualment, no? Que és la brasileñització, o sigui, el convertir-nos en un model a la brasileña, no? Que són un model formalment públic, de tothom, etcètera, etcètera, però que no hi va ningú. O sigui, no hi va ningú, vull dir que hi va la gent que no té una altra oportunitat. I això fragmenta, no el sistema, sinó que fragmenta la societat d'una manera tremenda. Jo crec que si no redrecem el sistema i fem reformes contundents, anem cap aquí. Per tant, jo crec que la sostenibilitat del sistema té pilars, no? Pues, el finançament suficient, en fi, en el consorci ho hem discutit moltes vegades, Escolta'm, amb els darrers anys, ja oblidem el 2020, que encara no sabem res dels números dels 2020, però escolta'm, amb els darrers anys havíem perdut el 20% de la capacitat adquisitiva del sistema. Entre el que s'havia deixat d'ingressar i el que s'havia incrementat de despeses, era un 20%. O sigui, és un tremendo. El sistema ha aguantat, més o menys ha aguantat, però això s'ha de resoldre. La redefinició dels serveis, jo crec que tenim serveis, unitats doncs que estan funcionant més o menys igual que abans que s'inventés internet i bueno, però això també és algo rellevant. La reformulació dels instruments de gestió de governança, jo soc molt pesada amb el tema de la governança, crec que ha d'haver-hi bon governar les institucions. Això té a veure amb que el govern, la governança de la institució, l'òrgan de govern té un paper molt determinat, molt important, i la gerència en té un altre, i aquest també sembla que també és un tema que hem d'aprofundir-hi, i la recapitalització del capital humà, que vol dir no només tenir més els professionals que necessitem, sinó que fer que el talent que tenen s'expressi amb tota la seva potència. No? O sigui, triguem molt a formar professionals en el sector sanitari i no és perquè després es dediquin només a complir uns protocols, no? Que
complir, però vull dir que hauríem de ser capaços de potenciar això molt més. I així, estratègicament, jo crec que, escolta, aquesta societat ha d'encarar de front, en serietat, l'esperança de vida als 90 anys. Nosaltres anem a l'esperança de vida als 90 anys en els propers 10, en els propers 15 anys. Aquest serà el nivell. I això planteja tot un seguit de reptes, ja no a la sanitat, a la sanitat per descomptat, però jo sé, transport públic, als centres esportius, als serveis socials per descomptat, però a la societat en general, amb tota la seva manera d'organitzar-se, és molt rellevant. Per tant, amb aquests reptes que ens dius, per fer-los front, tu com t'imagines, doncs, d'una forma moderna i adaptada al futur al teu hospital i als centres que gestiones. Aquest sistema sanitari, com te l'imagines d'aquí 10 anys? Bueno, jo el que m'imagino en el sistema sanitari és, a veure, començant per les coses que dèiem al principi. D'entrada, en 10 anys hem d'aconseguir una finançació més estable. I, per tant, jo he estat en la comissió d'experts aquesta de la Generalitat, allà posàvem, a dia d'avui ens falten 100.000 milions. D'avui vol dir l'any passat. I, per tant, això ho hauríem d'aconseguir en un període de temps raonable. Tot és despesa corrent? No, tot no és despesa corrent. Tot són inversions. I on haurien d'anar aquestes inversions? Escolta, la primera, digitalitzar el sistema. És que hem de digitalitzar el sistema totalment perquè tinguem una comunicació, una operativitat entre nosaltres, o sigui, dintre dels centres, amb els centres amb els que cooperem i amb els pacients, molt més eficaç de la que tenim ara, però molt més. I hi ha eines d'aquestes característiques. I escolta, a més ara tenim una oportunitat tremenda. Els fons de Next Generation, que jo crec que han de venir precisament per enfortir aquest tipus d'instruments. On els invertiries? On els invertiries, Olga, aquests diners? Bueno, jo crec que hi ha una part que tenim més o menys inventariada d'estructura obsoleta que tenim, perquè en tots aquests anys, com ho hem fet per fer front a aquest 20% menys de despesa? Pues, de capacitat de despesa. Pues ho hem fet entre moltes coses, hem tocat salaris, hem tocat plantilles, però sobretot hem deixat de fer inversions. I aquest és un primer tema. S'han de posar les estructures sanitàries al dia. I les estructures sanitàries no són només robots, que també, vull dir, que n'hem de fer. Vol dir que en molts casos és que hem d'arreglar els ascensors, és que hem d'arreglar les façanes, és que se'ns cauen els edificis. Hi ha edificis, o sigui, reptes pel davant, penso ara mateix amb el Clínic o l'ampliació de l'Hospital del Mar, que ja es va quedar parada quan les primeres retallades, no? Però, escolta, que s'han d'encarar perquè estan comprimint, no?, la possibilitat de desenvolupar de manera eficaç ja la feina que tenim encarregada. I la segona, de debò, a sistemes digitals, o sigui, a sistemes que realment ens permetin comunicar-nos i comunicar-nos amb eficàcia, compartir la feina, compartir les històries, però no compartir la història clínica perquè me la miro, no, poder intervenir i dintre d'un marc de relació de cooperació i de col·laboració entre els centres. I jo crec que aquestes són les principals. Crec que Europa tampoc ens deixarà gastar-ho amb masses altres invents. I, a veure, gastar-ho també amb temes de sostenibilitat ambiental, a mi em sembla que és un tema que ens oblidem sovint. Mira, els hospitals en conjunt del món som el quart país emissor de CO2 a l'atmosfera. És a dir, som els quarts contaminadors. No? Llavors, tractar també de que aquesta sèrie d'elements entrin en els hospitals és un tema que ara tenim oportunitat de resoldre amb aquests fons que venen. Ens hem de remengar i hem d'anar a por ells, perquè això no hi haurà una altra oportunitat com aquesta en molts anys i no la podem perdre. Doncs molt ben explicat i prioritzat. Escolta'm, jo hi va, parlant de sistema i de... Vaig llegir un llibre d'aquest del Levitt, aquest que és de l'economia friki, que em ve al cap. Aquest senyor diu que els incentius mouen el món.
Si pot estar d'acord o no si pot estar d'acord, no? I el que et volia preguntar és quins incentius creus que li falten al sistema sanitari i tenint en compte que el sistema de pagament és un incentiu, quins creus que són els canvis que s'haurien de fer en aquest sistema de pagament? I mentre ens ho respons, també li preguntarem al públic una pregunta relacionada amb això, però tu ho vas explicant mentre també el públic va... Bueno, jo el primer és que jo crec que els incentius poden provenir de diverses bandes. El propi sistema de finançament als centres, aquest sistema de finançament als centres tindria que traslladar-se d'alguna manera als professionals i després jo crec que també és un incentiu per l'entorn professional en el que ens movem, també ho són els sistemes de publicació de resultats, és a dir, els benchmarks. No? Doncs jo quan els finançaments als centres, jo crec que en general l'ideal és trobar sistemes que combinin diversos mecanismes. El que des de l'ago està clar és que com ho tenim ara, que paguem a la primària per estar i als hospitals per fer, no va bé, perquè com a mínim és contrari a el que voldríem fer. Nosaltres voldríem que la primària fes moltes coses, no? I fos molt present i fos realment el punt central del sistema, i escolti, als hospitals hi anéssim, doncs quan realment no hi hagués més remei, no? I clar, com que el tenim a l'hospital tan estimulat a fer activitat, perquè si no cobra activitat, o sigui, si no fa activitat, empitjoren els resultats, doncs clar, això ho tenim una miqueta trasbalsat. Per tant, a veure, el sistema de pagament jo crec que hauria de buscar una combinació més efectiva per aconseguir aquests resultats. Jo vaig treballar precisament en el grup d'experts de la Generalitat, em va tocar aquesta part. I una de les coses, més que com incentius, parlàvem de sistema de finançament. Nosaltres el que dèiem, però home, a la primària s'ha d'enfortir molt més el tema capitatiu. No? El tema capitatiu ha de tenir més rellevància, però no per finançar només millor el centre, sinó perquè això també es traslladi al professional. No? Jo recordo, quan, jo com que tinc l'edat que tinc, oi? Recordo l'època de les cartilles, no? Jo recordo que els metges, escolta, es barallaven per les cartilles. I quan tu posaves un metge més en el sistema anterior, no? Bueno, trobaven una ofensa perquè consideraven que els aniries a prendre pacients que tenien adscrits. No? Segurament tenia molt a veure també que això millorava la seva retribució. Bé, sense anar-nos en aquell extrem, hauria de ser rellevant que ara mantinguéssim aquest interès. No? Per tant, hauríem d'anar a un punt mig. Vale. Ha d'haver-hi un salari que realment retribueixi aquesta feina, però també aquell que té el reconeixement dels pacients, aquells professionals que, a més, els pacients hi volen anar i aquest professional està disposat a invertir-hi més temps o a invertir-hi més energia a atendre'ls, escolta, ha de ser possible que també rebi una retribució addicional per això. No? Per tant, el tema capitatiu a la primària és bo si també es trasllada cap als professionals. En quant als hospitals, jo crec que s'hauria de baixar una miqueta, no? Tot el que és el pagament per activitat. A mi em sembla especialment difícil, no? Tot el tema de les llistes d'espera, perquè, clar, si nosaltres paguem per quan es té llista d'espera, doncs és que et va molt bé tenir llista d'espera, no? Això al final, perquè si cada un any no hi ha doncs, pla de recuperació de la llista d'espera, tu també perds ingressos, no? Per tant, hauríem de pagar bàsicament perquè no hi hagi la llista d'espera. No tant perquè ens posem a treballar quan hi és, no? És difícil desenvolupar-ho en poc rato, però bueno, hi ha gent que ha desenvolupat mecanismes en aquest sentit. I crec que també, en els dos nivells, hauríem d'intensificar la presència de la part variable. Ja sé que en els hospitals, quan ens parlen d'incrementar la part variable, ens posem nerviosos perquè diem, adiós, la tresoreria, no? Com paguen, tal, si en lloc d'un 5% la part variable és un 10%, quan regularitzem, bueno, podem regularitzar en la marginalitat. Es pot repartir aquesta part variable, per dir-ho d'alguna manera, els abonaments de cada mes i deixar una part de regularització menor. Però el que sí que seria rellevant és que el que condicionés el volum, no?, de la part variable fos una miqueta més. Ara, jo per mi, tant en un lloc com en un altre, és molt important que finalment el professional es vegi repercutit. Perquè si el professional no es vincula
a l'entitat, si el professional no considera que allò que és un objectiu de l'entitat o allò que pot ser un problema per l'entitat també és seu, doncs treballem desordenadament. Es tracta una mica que aquest tema l'alineem i trobem mecanismes de compartir els interessos dels professionals i els interessos dels pacients i els interessos dels ciutadans. No? I bueno, jo crec que aquí hi ha una part amb els sistemes de pagament. I després hi ha una altra part que em sembla que també és rellevant. Ho tenim bastant bé aquí, perquè, per exemple, es publica cada any un determinat rànquing, no? D'hospitals que els hi ha sortit millor una cosa, que els hi ha sortit millor una altra, etcètera. L'AQUAS, bueno, la central de resultats, fa publicacions d'aquest sentit. I creu-me que ens afecten. Vull dir, no solament a mi com a gerent. Jo veig professionals que quan veuen que el seu servei no ha quedat bé, pues, ostres, pregunten, no? Això com ho podem millorar? Doncs jo crec que aquest tipus de rànquings ben avaluats, utilitzant variables que podem discutir quines són les més correctes, doncs no hauria de ser el mateix que quedis el primer que quedis l'últim. No? Això no és massa difícil de valorar. Ja es valora per si sol, perquè als professionals ja no els agrada quedar els últims. Però, home, també es podria acompanyar d'algun altre tipus de programa o de lo que sigui. Tenim un monton de programes, tenim el sistema ara actualment molt tunejat. Allà on no arriben les activitats, el no sé què, nosaltres doncs li posem un programa per quadrar números i això doncs, és la part que podríem anar reordenant. Molt bé. Mirem què ens ha dit la gent, més o menys, de què opinava. Bueno, sí, bueno, bé. Per resultats, veus? Molt bé, molt bé. Escolta'm, has parlat de digitalitzar. Quan has parlat de digitalitzar el sistema, parlaves de, clar, per coordinar-se, per poder intervenir, per poder estar tots més junts. Per fer una atenció integral, que jo crec que és el taló d'Aquil·les del sistema, entre nivells assistencials, què ens falta? També li preguntem a la gent, et sortirà aquí una enquesta, però bueno, tu... Jo, amb el tema de l'atenció integral, sempre m'ha fet molta gràcia perquè quan hem preguntat a la gent què vol dir atenció integral, no? Quan ho preguntem, resulta que les respostes també ens surten molt diferents. No? O sigui, no entenem tots el mateix per l'atenció integral. Llavors, perquè doncs, de vegades col·legues nostres a la primària diuen no, han de venir més els especialistes a la primària. I en d'altres diuen no, han de venir menys. No? A veure, jo crec que hi ha un tema i és que hem de trobar taules, espais, on ens trobem els uns i els altres per veure de manera organitzativa què és el que podem fer. És a dir, que en uns llocs serà una cosa i en uns altres una altra, perquè jo crec que no és el mateix, no? Compartir programes, plans d'atenció doncs aquí a Barcelona, que estem tots junts o amb organitzacions que tenen integrada l'atenció primària, l'hospital o el centre sociosanitari, en llocs que no és així. Però bueno, jo crec que ha d'haver-hi un espai on realment, doncs, de la mateixa forma que fem dintre dels hospitals, posem pel cas quan hi ha un malalt de càncer, càncer de mama, que va a la unitat funcional de mama, i allà hi ha el radioterapeuta, i allà hi ha l'anatomopatòleg, i allà hi ha el cirurgià, i allà hi ha el ginecòleg, no? Doncs, en certa manera, que això ens passi el mateix, tenim taules, d'alguna forma, ja no d'especialistes, però sí com a mínim dels responsables d'aquestes entitats, per veure com podem millorar els fluxes, no? Jo crec que hi ha una segona cosa, i torno a insistir, me'n faig pesada, no? Jo crec que ara els recursos de TICs ajuden molt, no? I els tenim molt poc explotats. És a dir, la possibilitat de treballar conjuntament... O sigui, abans d'aquesta connexió jo estava fent un curs de SharePoint, no? Estem fent ara aquí a l'hospital. Com el SharePoint hi ha 50.000 coses. Però vull dir que hi ha molts sistemes que avui en dia ajuden realment a compartir informació, a compartir, a ajudar-nos, és a dir, a que un et pugui fer una consulta d'això que estic tractant amb aquest pacient i no m'acaba de sortir, escolta, hospital, senyor de l'hospital, vostè, què tal? No cal que vingui, digui'm què és el que puc fer. Jo crec que hi ha eines de comunicació entre nosaltres i de comunicació amb els instruments que treballem, home, molt potents. Bueno, en 4 dies tenim aquí el 5G. El 5G permetrà a algú operar des de Pittsburgh a l'Hospital del Mar. Voleu dir que no podem
trobar maneres en què els de l'àrea bàsica d'aquí baix, de la Barceloneta, puguin treballar més coordinadament amb nosaltres. Crec que ho fem bastant, però crec que encara podríem compartir molt més. No sé què ens ha dit l'audiència sobre els motius que ho podrien d'això. Bé, hi ha una mica de tot, eh? Una mica de coordinació entre professionals, una mica de poca orientació a resultats, de que no estem centrats en la persona i de probablement els sistemes d'informació que també comentaves tampoc ajuden massa. Escolta'm, m'agradaria parlar d'autonomia de gestió. Sí. També els hi preguntarem a la gent que ens escolta. Tu creus que, com ha evolucionat l'autonomia de gestió? Tu creus que en tenen més o en tenen menys que abans els centres? En teniu més, en tenim menys? En cal més, en cal menys? És bo, és dolent? Com ho veus? Jo crec que tenim bastanta menys de la que es tenia, no? Jo crec que aquí els astres ens han estat adversos, francament. El fet que el sistema europeu comptable i el 95, és a dir, el primer que van treballar, no? Aquest sistema exigia identificar quines entitats del sector públic consolidaven, no? Això, en lloc de preguntar-ho doncs els que treballen a la sanitat, els hi van preguntar els interventors, no? L'interventor general de l'Estat i el de Euro, i el aquí és consultat per dir, escolti, qui consolida amb el sistema comptable públic, no? No, però naturalment aquí no només va posar els hospitals de l'Institut Català de la Salut o de l'Insalut o de no sé què, ens va posar tots. I bueno, fa poc han intentat posar també els del TAIA i els de Sant Joan de Déu. I ara em diràs, hosti, i una mesura comptable és el que ens ha trastocat? Bueno, aquesta mesura comptable. I després, pues, una interpretació de dir, quan un consolida pressupostàriament amb la comptabilitat pública, amb la despesa pública, a més, li aplicarem tota la legislació que afecta a les entitats públiques, no? I, per tant, doncs és igual si ets de salut, ets d'agricultura, ets de justícia, ets de transports, no? S'aplica el mateix criteri, el mateix sistema laboral, els mateixos increments, és a dir, es tendeix a homogenitzar tot el que n'hi diuen sector públic que consolida. Això fa que tu et vagis quedant sense eines per vincular, en definitiva, els teus professionals. Jo crec que aquestes han sigut les més erosionades, les eines que han afectat a la gestió dels professionals, per vincular-los més doncs, en els teus objectius, a la innovació, a la recerca, a lo que sigui, fins i tot els propis objectius dels professionals. No? Això ha quedat que tu has de llegir-te la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat, a la Llei d'Acompanyament, i allà et diu, no, miri, aquest any vostè podrà posar un 0,9%. Ara que ens toca un 0,9%. Però vostè no podrà donar tiquets menjador, però vostè no podrà fer això. Però, és a dir, van normativitzant com si fos igual doncs el funcionari que treballa, ja insisteixo, no? Agricultura, justícia, salut, tal. I això ja es va venir que no només és que es perdi autonomia de gestió, és que es perd capacitat d'adaptar el servei a les necessitats del ciutadà. És així de clar. Perquè també es veu a venir, i ens passa, i ho sabem, que no és el mateix buscar un professional a Barcelona, a l'Hospital del Mar, que buscar-lo a la Vall d'Aran o buscar-lo a Falset. És evident que tenen moltes més dificultats la gestió en un lloc que en un altre. Hi ha no més dificultats, tenen una gran diversitat, no? Llavors, l'autonomia de gestió, realment, el que et dona és la capacitat de poder-te adaptar millor. I si això resulta que, escolta, amb el traumatòleg de la Vall d'Aran ha de cobrar el triple que el de l'Hospital del Mar, perquè resulta que l'únic incentiu amb el que podràs treballar amb ell serà què? Perquè no podrà fer recerca, perquè no podrà fer segons quin tipus d'intervencions, perquè està lluny de moltes coses, perquè està... Pues escolta, potser ho has de fer, perquè t'has d'adaptar a les necessitats d'aquells ciutadans, que és aquell, no? I aquí pues, en tindrem d'altres, tindrem un altre tipus de problemes. Aquí potser necessitem incentivar la innovació, no?
I llavors, doncs, bueno, que la gent no es quedi encasillada. És a dir, tot això s'ha perdut. I després, doncs, hem tingut uns governs que això els ha resultat fàcil i estupendo. Més, s'assumeix amb uns funcionaris també, que són aquests professors, interventors, les sindicatures, els tribunals de comptes, és que hi ha un munt de grups d'aquests, que els hi van dient de quina manera amb ells els hi facilitaria més la vida. Bueno, com que aquests estan al costat, suposo que fan les normes, però res, aquest també ha agafat i no només surt tot això a les lleis d'acompanyament del pressupost, sinó que, a més, les qualifiquen de legislació bàsica. Quan algú es qualifica de legislació bàsica, és d'obligat compliment per tothom. I d'això se n'ha fet un abús extraordinari en aquests últims 10 anys. L'ha fet Madrid i l'han fet aquí. L'han fet aquí també. Era la llei d'acompanyament de la Generalitat i el mateix. Bueno, jo sempre trec el tema dels tíquets menjadors perquè em sembla tan esperpèntic. Que, bueno, però és que hi havia molta gent, hi ha molta gent als hospitals que treballa mat i tarda, no tots podem tenir un menjador laboral enorme, com ho fem? No? Perquè bueno, pues, bueno, però es van quedar tan amples, tu. O sigui, van treure aquesta norma i és igual pel que plega a les 3 que pel que plega a les 6. No? Llavors, jo crec que, a més, això ens ha portat un altre problema. I és que en lloc de treballar de cara al pacient, que és una cosa que ens omplim de la boca, i és les organitzacions centrades en el pacient i tal, nosaltres estem centrats en els òrgans de control. I, per tant, quan vas fent coses, l'únic que t'imagines ja és que vindrà no sé qui a controlar allò i com que, a més, tampoc són de la professió, vull dir, perquè els òrgans de control canvien, no? Bueno, pues això no ho entendrà, no? I llavors, bueno, pues haurem de, bueno, t'hauràs de fer un munt més de papers, t'has d'explicar. Bueno, jo tinc, de veritat, suggeriments, recomanacions i tal, que és per publicar un llibre, no? Publicar un llibre. Sí, recordo no fa massa el Tribunal de Comptes que ens cridava l'atenció i ens deia que havíem de corregir, naturalment, que els professors que treballaven a l'Autònoma, o sigui, que eren del mar i treballaven a l'Autònoma, doncs tenien 12 pagues. Vale? Els de la Pompeu Fabra en tenien 14. Vale? Deien, no poden tenir dues pagues més perquè els sectors, quan treballes a dos puestos, no les pagues. Tal. Bueno, vam mirar, la quantitat era la mateixa, només que en un lloc ho reparteixen en 12 i a l'altre en 14. No? Que tu dius, miri, un moment. És que resulta que la quantitat és la mateixa. No pot ser. Ha de ser amb 12. Coses d'aquestes, no? Que de vegades no saps, no? Però ens hem anat dotant d'aquestes normes. I, bueno, i és una mica com lo de la granota. Ens hi anem acostumant. Doncs, Olga, amb això que expliques, t'ho dic perquè si ara anéssim a l'inici de l'entrevista, imagina't, amb el que estàs explicant, que és el present i el probable futur, quan hem parlat dels reptes de futur i de com havia de ser un centre sanitari modern, no quadra. Espero que algú hi faci alguna cosa, perquè és evident que si no canvia tot això serà molt difícil aquesta adaptabilitat que comentaves. A veure, què ens ha dit l'audiència? Suposo que amb el tema de... Bueno, sí, doncs veus el 75% de que hi ha menys autonomia. Abans jo també crec que una cosa, Toni, amb això també, permetem que t'interrompi, que jo crec que els fons europeus també ajudaran, perquè jo crec que l'articulació del sistema d'administració pública que nosaltres tenim aquí al final és molt farragós. Acabem controlant molt procediments, però molt pocs resultats. Ja no és el sistema de pagament si està orientat més o menys, sinó que tots els sistemes de control, com que els hi és més indiferent als resultats, el que els hi és realment rellevant és que el procés sigui el que diu la instrucció no sé què o el decret no sé quantos. Llavors, jo crec que això, la necessitat d'optar a fons europeus, jo crec que també ens ajudarà perquè jo crec que hi ha aquesta percepció fora d'aquí, no? Que l'administració, el conjunt de l'administració de l'Estat, no necessàriament la de sanitat només, tot en general, jo crec que li cal donar-li una volta, no? I trobar mecanismes més àgils
home, que facin més eficient doncs, l'esforç del contribuent i que facin més efectius els serveis que prestem en els ciutadans. I això hi ha en altres països europeus, que estan a Europa igual, que tenen hospitals públics igual, que tenen això, i ho fan diferent. I no se'ls coneix ni perquè siguin més corruptes o menys, ni per cap cosa d'aquestes. Molt, no, és, potser sí, serà l'incentiu, perquè si no sí que és veritat que serà molt rígid i poc adaptable. Escolta'm, abans has parlat de diners i parlaves d'una capacitat de despesa inferior al 20% i tot això, però tot i així, amb aquest infrafinançament, jo hi ha sempre una pregunta que em faig. La tònica general, tot i aquesta situació, la tònica general és que tothom faci de tot, que tothom intenta fer de tot, que tothom intenta... que em dóna la sensació que som poc capaços d'aprofitar més les economies d'escala, tant a nivell diagnòstic, a nivell de compra, a nivell de logística, a nivell de... Llavors, per què no hi ha més iniciatives d'economia d'escala i agregació d'esforços? Ho preguntem també amb els que ens escolten. Pues mira, no sé, no? No sé dir-te el per què, però sí que sé dir-te, o sí que crec que aquest és precisament un dels temes centrals de les reformes futures, no? Moltes vegades es posa molt a l'èmfasi en dir, no, és que hem d'integrar serveis clínics i tal. Sí, segurament algun servei clínic podríem integrar perquè fos més efectiu, però jo crec que sobretot el que ens falta integrar són estructures, serveis estructurals, no? És a dir, que a més són serveis que necessiten molta inversió i que a més són serveis que es beneficiaran de tecnologies molt de manera molt cara. Un exemple, els serveis de laboratori clínic. Fa anys i anys i anys que bueno, han sortit la tira d'informes, d'estudis que diuen que necessitem menys laboratoris clínics. I a més, en el cas del laboratori clínic, la situació és molt interessant perquè, per exemple, els laboratoris, la part més cara, per dir-ho d'alguna manera, són els subministres, són els reactius, no? Per tant, és curiós perquè seria juntar-nos aquí, no? Ens permetria o buscar sistemes més integrats de prestar aquest tipus de serveis, ens permetria anar a economies molt interessants. Jo crec que això no és només tema de laboratoris. Crec que també ens passarà amb radiologia, crec que també ens passarà amb temes de... Bueno, tots a l'àmbit dels serveis diagnòstics, segur, però crec que també amb serveis auxiliars del gènere de l'esterilització, per exemple. No? O sigui, doncs, hi ha molts països que estan més treballant amb grans centrals d'esterilització que proveeixen serveis, material estèril, en els hospitals, no? I de pas l'estat gestionen el material quirúrgic. Vull dir, hi ha tota una sèrie d'elements d'aquests que jo crec que estan per explorar, estan per treballar-se en ells i poden aportar recursos addicionals al sistema o com a mínim poden agafar i, primer, fer més efectiva la gestió econòmica d'aquests serveis, generar recursos per fer més serveis clínics, però a més també fer-ho de més qualitat, és a dir, que es pugui realment treballar amb millors sistemes de traçabilitat, amb millors sistemes de qualitat. No? Són serveis que... Aquest tipus de serveis que es beneficiaran moltíssim de la intel·ligència artificial, del deep learning, de tota aquesta sèrie de tecnologia que està apareguent i que jo crec que serà molt potent en els propers anys. Per tant, jo crec que això és absolutament necessari. Quines resistències hi ha? Bueno, doncs de molt tipus. Bueno, doncs a tots ens sembla que si ho tinc més a prop ho farem més com a mi em sembla que s'ha de fer. No tenim una cultura molt gran de col·laboració. D'això no ens han ensenyat gaire al col·le i després a la universitat. I ens costa, no? A tots ens agrada més tenir un perfil molt propi, molt destacat. És important perquè això et dona, també et dona doncs, no sé, identitat i és bo, no? Però jo crec que
hi ha aspectes d'aquests que hem de saber ser generosos i col·laboratius, perquè podríem donar un salt molt important amb el que significaria no només eficiències, sinó qualitat de serveis que petitets no ens donen el resultat que tindríem que donar. Mirem a veure què ens ha dit la gent, quins percentatges... A veure, una falta de visió orientada a l'eficiència global és el que ha sortit més, junt amb la por, això ara que comentaves, no? La pèrdua d'autonomia de centre i el protagonisme, a part dels aspectes de pagament. Digues, digues. Probablement també li falta, perquè bueno, jo he estat en projectes, no?, d'intentar agregar, no?, d'intentar col·laborar. I llavors, pues, jo crec que moltes vegades passa que bueno, quan comences amb coses d'aquestes són incertes. I davant de qualsevol incertesa, doncs un s'imagina resistències, que sempre n'hi ha. Les resistències al final tampoc són dolentes del tot, perquè també són ecològiques i fan que els canvis siguin més robustos. Vull dir, la resistència crec que és una manera de que els canvis siguin bons, perquè et fa arribar a consensos, acords i tal. Però bueno, aquesta resistència ràpidament hi ha el temor que es converteixin, escolta, amb una posició ideològica, política, el que sigui, amb una pancarta, en definitiva. I hi ha un temor tremendo a la pancarta, no? Llavors, i jo des del meu punt de vista també sobrevalora, perquè moltes vegades, doncs, efectivament, hi ha algú que diu, mira, això no m'agrada, la manera que m'escoltin que tinc és aquesta, però probablement te'ls escoltes i és possible que en el fons no estiguem dient coses tan diferents. I que si posem sobre la taula els avantatges que té, doncs, realment puguem estar-hi molt més d'acord. Però ja d'entrada, ja allò de dir, no? I com que estem en un entorn que tot es polititza, que, no sé, no? Qualsevol error, en lloc de veure's, doncs, bueno, hòstia, més aquest error. Jo ara ho veig, no sé, amb tot el tema Covid, no? És que constantment a veure quin error ha comès aquest o ha comès l'altre i a veure com podem fer per burxar. I escolta, ens hem equivocat tots amb aquesta història. I llavors, doncs, afortunadament, doncs, aprenem de l'error. I és més fàcil aprendre de l'error si no tens la pressió del que dona la sensació que t'està demanant que l'amaguis, que no pas que si tens la sensació que quan dius m'he equivocat i vaig a corregir i vaig a millorar, doncs això és valorat. Però jo crec que aquest entorn tan crispat de vegades tampoc ajuda a fer els canvis necessaris i aquest tipus de reformes estructurals. Olga, ens queden 5, màxim 10 minuts. Ja vaig alternant inclús alguna pregunta del públic que ens van fent. Escolta'm, el pressupost dedicat als medicaments és algo que preocupa tots els gestors i et volia preguntar un parell de coses. Una, quina és la teva recepta, és a dir, quina recepta apliques? I així resumida, també com veus tot això de la medicina personalitzada, anticossos monoclonals... Monoclonals, inherent. Bueno, jo, mira, evidentment ens preocupa, perquè, per exemple, el MAR, que podria dir que és l'experiència on jo tinc les dades més immediates, doncs en els últims 8 anys, que han sigut entre el 2010 i el 2018-19, no? Que han sigut els anys de les retallades, recordem-nos, ha incrementat un 50% la despesa de MHDA. O sigui, això amb una pressió tremenda, en teoria, perquè no hi haguessin increments de despesa. Ara tu calcula si això no és així, no? És veritat que l'any 2020 tenim un comportament estrany amb aquest tipus de fàrmacs perquè de sobte han desaparegut els malalts, que és un tema a parlar-ne i preocupant, perquè han desaparegut els malalts de càncer de pulmó. O sigui, no estem parlant de tonteries, Però bé, bueno, anem als medicaments, que era el que estàvem. Per tant, efectivament... Després t'ho preguntaré, també. És un tema que preocupa, aquest, no? Llavors, mira, receptes, doncs, escolta'm, nosaltres, senzillament, és anar a buscar evidència en aquest sentit, recomanacions ben avaluades i tractar d'incentivar a dintre de l'hospital que les incorporem als diversos protocols, no? En aquest sentit, nosaltres hem empoderat molt tot el que és, no només el servei de farmàcia, sinó la nostra comissió de farmàcia. I els beneficis que tenim d'això, per dir-ho d'alguna manera, els
ens retornem, no? No en la seva totalitat, però hi ha un cert retorn. No? No sé, posar en marxa el PROA, doncs posar, bueno, això no és MHDA, però vull dir, posar en marxa el PROA és dir, escolti'm, si realment nosaltres som capaços de deixar de gastar això que creiem que és innecessari, que no ens cal, que a més redunda en problemes després secundaris, etc. Posem un farmacèutic més, posem un infectòleg més, anem a reforçar aquest tipus d'estructures, no? Per donar un servei millor. Llavors, jo crec que hem anat treballant aquí i fins ara la veritat és que hem tingut uns resultats bons aquests darrers anys. Hem també incrementat el nostre percentatge de biosimilars i això també ens ha ajudat a un nivell baix, tot s'ha de dir, ha millorat. I no et puc dir massa més receptes, no? Que és empoderar, animar i incentivar. Ara bé, això és d'aquelles coses que macro està mal muntat. Bueno, tu ho saps millor que jo. O sigui, si resulta que el que autoritza el medicament i el que li posa el preu i el que no sé quantos després no el paga, doncs, bueno, vull dir, allò no li repercuteix en ell, doncs això ja es veu a venir que no pot funcionar. I això que ens passa a nivell ministerial, per dir-ho d'alguna manera, doncs també es reprodueix doncs a nivell local. No? Després, al final, sí, que si la part variable, que si tal, que si la DMA, que si etcètera, etcètera, però bueno, al final, en definitiva, tu generes un tipus de despesa i el responsable últim és el CatSalut, en definitiva, el que hi farà front, doncs aquí també tenim una cosa que és una mica disincrònica. Jo crec que aquí solucions, mira, no ho sé, però des de luego, un, integrar el fet de que el que pren una decisió li repercuteixi, a mi això em sembla que és una cosa bàsica de qualsevol actuació en aquest terreny, i el segon, que hi hagi que les avaluacions que es fan des de les agències d'avaluació, que realment bueno, doncs hauria d'haver-hi una agència del medicament específicament, bueno, doncs que la posin, però aquestes avaluacions haurien de tenir un caràcter més vinculant que el que té. I en tot cas, aquest sí que és un objecte, veus, de revisió. Escolti'm, quan no utilitzem aquest producte, expliquem-nos per què. No? Aquest sí que és d'aquelles coses que dius, en lloc de posar, anar venir a veure si l'Albarà del concurs que em va guanyar Roche, el no sé què, tot allò que miren, mirem una altra cosa. Mirem realment a on hi ha hagut les desviacions de les recomanacions que et diuen els experts. Aquests sí que són temes que han sentit avaluar-se. Olga, com està el projecte de la nova farmàcia de l'Hospital del Mar? Ah, doncs molt bé. Nosaltres hem aplicat... Bueno, el projecte de la nova farmàcia va dintre precisament de l'ampliació de la segona fase de l'hospital. Nosaltres tenim el projecte executiu fet de tot això, de tota l'ampliació de la segona fase. Ens ha pillat en un moment fantàstic perquè han passat els fons Next Generation ara per aquí davant i una de les coses que busquen i que estan molt interessats totes les agències que intervenen això, la Generalitat, l'Ajuntament o el Ministeri, és amb què els projectes que ells necessiten són projectes que han de ser executables d'immediat. Bé, doncs és el cas del de l'Hospital del Mar. Nosaltres el podem executar ja, perquè tenim el projecte executiu acabat. Per tant, estem optimistes perquè hem picat tant a la porta de la Generalitat com a la porta de l'Ajuntament com a la porta del Ministeri i tots tres ens han dit que efectivament el nostre és un projecte sòlid, interessant i dels que precisament són escassos perquè n'hi ha pocs dels que es presenten que siguin materialitzables en el període que a la Unió Europea amb la finestra cobra entre que adjudica i que l'acabes. Doncs és una bona notícia. Una bona notícia. Escolta, m'acabo concentrant diverses preguntes de les que tenim i perquè ja per acabar, eh? I que aniria una mica a fer una mica de resum del tema Covid. Bàsicament, quines coses destacaries de com teniu ara l'hospital amb el tema Covid? I que em diguessis també com aquesta atenció sanitària que ha desaparegut, com recuperarem aquesta activitat? Què s'ha de fer? Perquè sí que és preocupant que realment tot això hagi emmascarat d'altres patologies que acabaran sortint, evidentment. No sé si és un popurri ja per acabar. Bueno, el Covid a nosaltres ha portat coses bones i coses no tan bones. No? Coses bones, doncs, home,
des del punt de vista col·lectiu i de l'experiència col·lectiva que ha significat per tots els professionals, jo diria que doncs, s'ha enfortit la col·laboració i la confiança. No? O sigui, ens hem donat compte que, bueno, que aquí ens teníem nosaltres i nosaltres. Vale? I que, per tant, escolta, aviam. I jo no he vist, no sé, a cap traumatòleg, quan li hem dit que té que pujar a la planta Covid a veure malalts de neumo, és que no ha dit ningú. O sigui, no, no ha dit ningú, és que es presentaven voluntaris. No? O sigui, deien, escolta, jo què puc ajudar, jo què puc fer, etc. És a dir, no, no hi ha hagut una queixa en aquest sentit. No? Per tant, tothom ha col·laborat molt, tothom hi hem de confiar, decidíem en 20 minuts coses que normalment ens portaven 3 mesos, no? Hem de fer pues, ja, pues, pum, pues, això, pues, l'altre, i evidentment confiaves en el que sabien els altres. I que ho faríem bé. I si no ho fèiem bé, per lo que sigui, ho rectificàvem i canviàvem i ho fèiem ràpidament. I llavors, pues, clar, això ha passat en aquest context en el que la normativa de tot, de recursos humans, de contractes d'estat, de no sé quantes coses, no afectava. I s'ha vist la capacitat de resposta que tenen els sistemes en absència de tot això. Què més coses des del punt de vista tecnològic? No? Pues, mira, la nostra consulta externa ha incrementat un 380% la seva activitat online. 380%. Jo no sé el temps que portàvem explicant. Ens plantejàvem com a objectiu el 2020, quan vam començar el 2020, incrementar un 10% de consulta online. Eren els objectius que teníem. I resulta que hem acabat amb un 380%. No? Ara, també coses dolentes. No? O sigui, també ens ha portat problemes. Els professionals estan cansats, cansats. Es queixen poc per lo cansats que estan. No? Ho sapigueu, estan cansats. Jo crec que la incertesa, van passar moments d'incertesa amb el tema de les EPIs i tot plegat, que era d'un estrès, era uns dolors. No? O sigui, estàvem aquí dalt, a la desena planta de l'Hospital del Mar, retallant, no?, de bosses grans de plàstic, doncs, sistemes de protecció, no? Perquè no estàvem segurs si ens arribarien aquell dia, si no ens arribarien, si ens farien falta. O sigui, era un neguit, com si diguéssim, permanent. I després, la por, no? La por ha estat present. La por, jo recordo professionals nostres que es quedaven a dormir al cotxe per anar a casa. Abans de que lloguéssim l'hotel d'aquí al costat per professionals, perquè, bueno, doncs, no sabíem què era allò, no? Sabíem que era molt fotut, perquè veiem el que els hi passava a la gent que hi passava, però per tant, la gent tenia por per ella, tenia por per la família i patia perquè havia d'acompanyar en els moments finals a un munt de pacients que no tenien família. O sigui, tot això ha hagut d'un impacte en els professionals, bueno, que jo crec que ho veurem en el futur, no? L'atenció sanitària no Covid. Què ha passat? Bueno, pues s'ha retardat un munt. Jo crec que no és el mateix. Jo crec que hi ha dos tipus de coses aquí. Les que sabem que hem de fer, però no les hem fet, aquestes em preocupen relativament, és a dir, catarates. Pues deixen de fer catarates pues perquè els oftalmòlegs estaven a les plantes de l'oftalmologia. Molt bé. No, em preocupen relativament poc perquè sabem els que són i després hi ha un munt de coses que no sabem les que són. I et diré, ahir tancàvem nosaltres l'activitat 2020. Càncers de pulmó. La meitat. La meitat. I on estan? Clar, això no està programat. Això és algú que no ha detectat, que té uns símptomes, que té por, que no ve, no ha detectat. Lo mateix et diria amb els de còlon i lo mateix et diria amb els de mama, que són els que monitoritzem. Clar, això, evidentment, té una altra dimensió. Els de salut mental, els col·legues de salut mental, els hi ha desaparegut el 30% dels seus pacients. Estan tancats a casa. I sí que n'hi ha alguns que recuperem amb l'online i tal, però hi ha d'altres que ni engeguen a l'ordinador. Llavors, jo crec que tots aquests problemes són els que sortiran. I són els que sortiran i formen part, segurament alguns d'ells, d'aquesta mortalitat sobreafegida. Això realment, quan llegim el Covid, no només hem de veure els malalts que van donar,
que tenen mortalitat PCR positivo. No, no. I a veure, el PCR positivo i el que no és positivo, que s'ha mort, que probablement no li tocava perquè senzillament ha quedat desplaçat de l'atenció, no? I jo crec que això, doncs, quan ens donem compte, bueno, quan ja ens donem compte, però quan siguem capaços d'identificar-ho, que ho identificarem a les portes d'urgències i tot això, doncs ens donarem compte de la magnitud de la tragèdia, no? Moltes gràcies, Olga. Escolta'm, per acabar, només et volíem demanar, que li demanem a tothom, que en 21 segons ens facis un resum. Bueno, no. Jo un resum no sé fer-te, però sí que jo animaria a tothom a tenir el coratge de canviar tot el que sigui necessari per fer sostenible el sistema de salut, perquè les generacions futures puguin disfrutar d'un sistema com a mínim tan bo com el que hem disfrutat nosaltres fins ara. Jo crec que és una obligació que tenim amb les generacions futures, perquè els estem demanant que ens paguin les pensions, els estem demanant que paguin les deutes que estem generant tots plegats aquests dies. Com a mínim, deixem-los un sistema de salut modern, deixem-los un sistema de salut que estiguin orgullosos i un sistema de salut on hi pugui anar l'arquitecte que treballa amb l'obra més avançada i la senyora que li cuida els nens mentre treballa. I els dos es trobin a la sala d'espera. Doncs escolta'm, ens quedem amb aquest missatge final. T'agraïm moltíssim el temps. Sabem que tenies una finestra en aquest moment per poder estar amb nosaltres. Gràcies, Olga. Gràcies a tots els que han participat, els que heu fet preguntes. I ens emplacem nosaltres a la setmana vinent, dimarts 19 de gener, a les 4, que tindrem el doctor Iñaki Betolaza, és el director de farmàcia del País Basc, que a més està a la comissió de preus del Ministeri, i li preguntarem aquestes coses, Olga, també, que qui paga, no paga... Jo us he de deixar, perquè tinc un altre webinar ara, de veritat, em sap molt de greu. Moltes gràcies, un petó i fins a la propera. Gràcies. Adéu a tots.